Comunitat de regants del pantà de Riudecanyes suposa eliminar el trasbassament. Els ecologistes reclamen acabar amb el traspàs d'aigua entre Siurana i Riudecanyes. Ja han presentat la proposta de la Generalitat. La comunitat de regants afirma que podria suposar arruïnar els pagesos. Carles Pellicer acusa l'Estat de deixar de banda el territori amb la seva aposta per l'aeroport de Girona. Enric Millo, delegat del govern, explica que s'ha prioritzat per una qüestió d'eficiència. L'estació intermodal de Reus queda novament desada al calaix. Gas Natural presenta un recurs contenciós administratiu contra la sanció de 500.000 euros que la Generalitat va imposar el juny del 2017. La multa es va imposar arran del cas de la dona morta a Reus a causa d'un incendi. Reus vol promocionar la marca Vermut de Reus més enllà de la demarcació de Tarragona. Les principals accions d'aquesta campanya es faran a Andorra, Madrid, Barcelona i també a l'Aragó. La cursa dels quatre termes de Mont-roig del Camp comptarà amb una participació de més de 600 persones. Un dels principals reclams d'aquesta competició atlètica són els paisatges del territori on es disputa. Bona nit i benvinguts al Notícies. La comunitat de regants del pantà de Riudecanyes adverteix que si la proposta d'eliminar el trasbassament entre els pantans de Siurana i Riudecanyes avança, els pagesos s'arruïnaran. Així ho va afirmar l'administrador de la comunitat al magazín de Canal Reus Televisió l'Avui per Demà. Unes declaracions que arriben després que ecologistes i alcaldes del Priorat traslladessin la proposta al govern central i a la Generalitat. Ahir al matí diverses organitzacions ecologistes van demanar al Ministeri d'Agricultura i a la Generalitat el tancament del transvassament entre Siurana i Riudecanyes per garantir la salut del riu Siurana i l'aigua de boca dels municipis de la zona. La proposta no ha agradat gens a la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, que és qui té des de l'any 1935 el dret d'explotació del pantà i el poder de regular l'aigua del riu. Diuen que si la mesura avança, els pagesos se'n ressentiran molt. Nosaltres són 4.000 hectàrees de rec, d'un perímetre de 22.000, i d'aquestes 22.000 se'n reguen 4.000, i estem donant 1.500 metres cúbics hectàrea l'any amb els dos embassaments. Si en treus un, que a més és el més gran, perquè el de Riudecanyes són 5 hectòmetres i l'altre són 12, vull dir, aquí l'agricultura se'n va en el risc. Ecologistes i alcaldes de la zona apunten que ells no volen perjudicar els pagesos, sinó buscar una solució que beneficia totes les parts. El que no es tracta aquí, a veure, que ells no tinguin aigua. Amb ells se'ls ha buscat un recurs i hi ha el recurs per tindre aigua. O sigui, aquí el que es tracta és que tothom tingui aigua i en cap cas es tracta aquí de treure una cosa perquè ells no en tinguin, perquè és molt fàcil dir se'ns queda l'embassament. No, aquest embassament ells poden tindre aigua i del mini trasbassament es pot obtindre l'aigua. La polèmica de la sostenibilitat del riu Siurana ve ja de molts anys enrere. L'any 2001, l'ACA, els regants de Riudecanyes i els alcaldes de la zona van signar un conveni que regulava la gestió de l'aigua, conegut com a topògrafo. Això no ha resolt el problema i la comunitat de regants ha estat sovint en el punt de mira. No entenem que en dos anys, i perdona l'expressió, s'hagin fet petar dos pantans. Aquests senyors són uns mal gestors, perquè si haguessin repartit l'aigua correctament, ara el pantà estaria molt més ple. El que passa és que els ha agafat la sequera. Cada dia hi ha menys pagesos perquè es jubilen, perquè la gent deixa la terra, perquè moren, n'hi ha molts que fan pous, i sobre aigua. L'únic que els pagesos no s'atreveixen a parlar. Perquè si els hi reclamen, amb ells, què es fa amb aquesta aigua, tenen por de repressió. La comunitat de regants neguen la major. Asseguren que han fet una bona gestió de l'aigua, que respecten el cabal mínim del riu i que mai han comercialitzat amb aquest bé comú. Mentrestant, l'ACA, la màxima responsable de la gestió de l'aigua, s'ho mira des de la distància i no ha fet res per trobar una solució òptima per totes les parts. De fet, els agents implicats no s'han tornat a seure a una taula per negociar des de l'any 2001. Ahir, a Canal Reus Televisió, va ser la primera vegada. El govern central reafirma que les inversions a l'aeroport de Girona serviran per convertir-lo en l'anomenada quarta pista de l'aeroport del Prat. El delegat a Catalunya, Enric Millo, ha explicat que es tracta d'un projecte llargament estudiat i reivindicat. L'estació intermodal de l'aeroport de Reus, projectada ja l'any 2009, queda novament desada al calaix, tot i que no es descarta, diuen, estudiar-la en un futur. Pel que fa al desmantellament ferroviari, Millo certifica que s'executarà tant sí com no i que no té res a veure amb la possibilitat de dur a terme el projecte del tramcamp. El govern central desa novament l'estació intermodal de Reus al calaix. Ho ha certificat Enric Millo, delegat del govern espanyol a Catalunya, en una visita a les instal·lacions de salvament marítim a Tarragona. Justifica les inversions anunciades a Girona perquè, explica, es tracta d'un projecte llargament reclamat, estudiat i projectat.
Segons ha explicat, consisteix en una via més eficient de descongestionar l'aeroport del Prat. En aquest sentit, la projecció de l'estació intermodal a l'aeroport de Reus, que data de l'any 2009, no és una prioritat per al Ministeri de Foment, tot i que, segons Millo, no descarten estudiar-la en un futur. En aquests moments el que s'ha fet és un plantejament d'un projecte que ja està sobre la taula, que està desenvolupat i estudiat, i que, com acabo d'explicar, té aquesta connectivitat amb l'alta velocitat i que, doncs, tècnicament, es considera des del Ministeri de Foment que pot jugar una funció de complementaritat més eficient. Jo no entenc que descarti en el futur estudiar altres possibilitats, sinó que n'hi ha una que ja està estudiada i que està projectada i que, per tant, el que s'ha fet és presentar-la. El delegat s'ha referit també al desmantellament de la línia ferroviària de la costa, un projecte que s'ha sentenciat que s'executarà i que desvincula totalment de la possibilitat d'instal·lar-hi un tramvia urbà. El desmantellament de la via és una cosa que es farà segur, perquè així ho indica l'informe d'impacte ambiental, indica clarament que la via ha de quedar desmantellada i aquest és un, per tant, és un extrem que es complirà, o sigui, no hi ha cap mena de dubte al respecte. Una infraestructura ferroviària no té res a veure amb la possible infraestructura de tramvia que a nivell urbà doncs pugui tenir interès en desenvolupar un municipi o diversos municipis conjuntament. Són coses independents, separades. Les entitats en defensa del ferrocarril han alertat darrerament que desmantellar la via dificultaria dur a terme el projecte de tramcamp, molt més viable econòmicament i per calendari si s'aprofita la via actual. Pel que fa a l'aeroport, l'entramat polític i econòmic de Reus segueix reclamant la seva connexió amb l'alta velocitat a través d'una estació intermodal, projectada fa més de 8 anys. Dos dies després de l'anunci del ministre de la Serna sobre els plans de futur pels aeroports del Prat i Girona, el vallereusenc Carles Pellicer s'ha mostrat decebut pel fet que no apostin per l'aeroport de Reus. També ha lamentat que sobre la taula no hi hagi plans per construir l'estació intermodal, projecte que en primer lloc es va adjudicar el 2009, però que el 2010 ja va quedar sense pressupost. Una vegada més, doncs, no solament Barcelona mira al nord, sinó també Madrid mira al nord. I això és el que ens sap greu. Ens sap greu que després del treball fet, després de les múltiples visites i reunions i trobades, Madrid no tingui en compte un territori tan important com aquest, en el qual després sí que venen a fer turisme, després sí que venen aquí a gaudir a l'estiu de les platges. El Batlle ha reiterat que en els últims anys s'han reunit amb membres del govern central per reivindicar la necessitat ferroviària del territori. En aquest sentit, ha avançat que, juntament amb el president de la Cambra de Comerç de Reus, demanaran una reunió amb els màxims responsables del Ministeri. Amb la Cambra de Comerç hem demanat reunió amb el secretari d'Estat d'Infraestructures, el senyor Pomar, amb el Ministeri i amb el ministre, per tal de que els hi expliquem una vegada més, per si no ho saben, que crec que ho han de saber, que aquest territori necessita, aquesta zona necessita d'aquestes inversions. Per tot plegat, Pellicer ha exigit menys centralisme des de Barcelona i Madrid. Canviem de qüestió, és que Gas Natural ha presentat un contenciós administratiu al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra la sanció de 500.000 euros imposada per haver tallat la llum sense sol·licitar cap informe als serveis socials a una dona de 81 anys a Reus. Recordem que la dona va morir per un incendi originat per les espelmes amb què s'il·luminava. Segons avança el diari Més, fonts del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat indiquen que l'empresa energètica durà a la Generalitat als tribunals després que l'encara conseller Santi Vila desestimés el recurs de reposició presentat per l'empresa el juliol de l'any passat. Recordem que l'àvia a qui Gas Natural va tallar la llum havia deixat de pagar les factures per valor d'uns 250 euros. I pel que fa a l'Agència de Promoció de Ciutat, ha dissenyat un pla d'accions promocionals per portar el vermut de Reus a l'exterior. La campanya viatjarà fins a Andorra, Madrid, Barcelona, l'Aragó i Terrassa. En totes les accions promocionals que es faran fora de Reus, s'oferirà la degustació de tots els aperitius que formen la marca Vermut de Reus, que en l'actualitat ja són 8. L'objectiu també serà informar de tot allò relacionat amb aquesta beguda centenària i d'activitats com la Ruta del Vermut, de la qual en fan bona valoració. Està treballant en aquesta línia. Tenim una valoració molt positiva, és un nou producte que s'ha d'anar invertint i s'ha d'anar posicionant. Les dades són positives si tenim en compte els objectius que ens van marcar per aquest primer any. L'experiència d'aquesta col·laboració público-privada amb els col·laboradors d'aquest treball conjunt és positiva també, ho valorem tant. Pel que fa a la celebració de la Setmana Santa, Reus donarà el tret de sortida el proper 25 de març. Enguany es comptarà amb diverses novetats, com la celebració del 25è aniversari de la refundació dels Cavallers del Sant Sepulcre. L'objectiu d'enguany és continuar traient nous públics. És original, eh?
El dimecres de cendra del Carnaval deixarà pas a la Quaresma i també a la Setmana Santa. Per això, l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Reus ha presentat el cartell d'aquesta edició i les principals novetats. Més enllà de les processons habituals, aquest any es commemorarà el 25è aniversari de la refundació dels Cavallers del Sant Sepulcre i també els 20 anys de l'anada a peu a Riudoms per part dels armats de la Reial Congregació. Tot i que tenen una història més arrelada, celebren aquesta efemèride, que són els 25 anys de la seva refundació. Per tant, han preparat un seguit d'actes i de més aspectes durant tota aquesta Quaresma per tal de commemorar aquest aniversari. També destacar que enguany fa 20 anys de l'anada a peu dels armats a les concentracions que fan des del nivell de comarques meridionals. De fet, enguany repetiran aquest acte el pròxim 18 de març. Més enllà de la celebració litúrgica, l'entitat ha assegurat que volen continuar traient nous públics pel valor històric i artístic que la Setmana Santa de Reus representa. Veiem i hem detectat un augment de persones veient la processó i sobretot en aspectes o punts de la ciutat que abans quedaven buits o que no tenien tanta concurrència de gent, que ara sí la tenen. Llavors aquest és un aspecte important, perquè la gent de Reus sempre s'acostuma molt a focalitzar en punts on saben exactament que hi haurà un aspecte puntual, que hi haurà un acte puntual, que el pas és gira puntual. El cartell d'aquesta edició ha estat elaborat per Francesc Escoda. També es mantindrà l'edició de la postal de la Setmana Santa i el pregó del Divendres de Dolors anirà a càrrec del prior de Reus, Joan Anton Sedó. El rei Carnestoltes 27è ja és història. La ciutadania reusenca s'ha acomiadat de les despulles del monarca al Castell del Cambrer aquest dimarts en l'acte de vetlla de Carnaval. Petits i grans han donat el condol als familiars. Aquí hem vingut a vetllar el cos present del nostre estimat rei Carnestoltes, ja que és una figura molt important del Carnaval de la ciutat. Ens ha deixat degut a una malaltia infecciosa que, degut a les festes, doncs, ha agafat una sarna i el pobre s'ha quedat tieso. Ja ho han sentit. La sarna ha estat la causa de la mort del rei Carnestoltes a Reus. La pèrdua del monarca ha provocat un degoteig constant de ciutadans que han anat a donar el condol a vídues i amics del rei del Carnaval, que ha estat de festa durant llargues jornades a la capital del Baix Camp. Petits i grans s'han acostat al Castell del Cambrer per acomiadar-se de les despulles del sobirà, encara que de tant en tant recuperava la vida. Els vailets s'aproven aquí a donar el seu afecte, el seu estimat rei de la festa i la rauxa, i descobreixen que té alguns espasmes ocults, perquè el nostre Carnestoltes, si algú és molt actiu. Per refer-se de l'ensurt, els assistents al cap de dol han pogut recollir no només l'esquela del rei Carnestoltes 27è, sinó també una pasta dolça per acabar d'amanir la tarda, que ha acabat amb la crema del cos del rei, a excepció del seu braç incorrupte, que serà calcinat aquest vespre a càrrec de la colla del Vall de Diables de Reus. Per rememorar la matança del porc que es feia antigament als pobles, el municipi de Capafonts va decidir, ara fa 17 anys, recuperar la tradició amb la festa popular del mandongo. El mandongo era l'àpat típic d'aquella jornada d'intens treball on es reunia tota la família per treballar la carn de l'animal mort, ja fos fent-ne pernils o trinxant-la per fer-ne embotits. Des de primera hora del matí, els fogons de Capafonts han estat treballant a fons per tenir a punt el mandongo, una combinació de magre i cansalada de porc, ronyó, fetge i fesols. I és que aquest cap de setmana la població ha celebrat la festa del mandongo, una festa que es va recuperar el 2001, després que als anys 50 la tradició de la matança del porc es perdés. Això de la matança ho vam recuperar a l'Associació de Dones perquè el jovent del poble i el jovent d'avui dia no sabia què era això del mandongo. Ni sabia de la matança que abans se matava i no sabien res. I llavors nosaltres ho vam recuperar per ensenyar-los amb ells el que antigament se feien la gent dels pobles. La festa se celebra el segon cap de setmana de febrer. Enguany, en coincidir amb el Carnaval, han reduït una mica les racions i han previst repartir-ne unes 300. L'any passat en van fer quasi 400. I des que ho fem, cada any hem anat augmentant una miqueta, una miqueta. Enguany, com el tocar el mateix dia del Carnaval, vam pensar, bueno, potser que fem fins a 300, afluixem una mica, per si de cas després no venia tanta gent com l'any passat. De moment portem un bon ritme, però. En total han cuit 75 quilos de carn i 40 de fesols crus. La majoria de visitants venen d'altres pobles del Baix Camp o de les comarques properes.
Això sí, tots ells lloen el saborós gust del mandongo. És el segon any que venim aquí a menjar això, el mandongo aquest. És una cosa que ens agrada molt, està bé, i bueno, passem el dematí aquí esmorzant. Venim dels Pallaresos perquè s'havien enterat d'aquest event que feien i hem vingut amb els consogres i la veritat que ens ha agradat molt. La festa ve amenitzada per una banda de música i es complementa amb un petit mercat de productes de proximitat. És moment ara de fer una pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i la cultura. A la segona part de l'informatiu veurem com es prepara la cursa dels quatre termes de Mont-roig del Camp. Fins ara. La Quatre Termes de Mont-roig del Camp preveu superar les 650 persones inscrites. La setmana passada aquesta cursa, amb tres modalitats, volíem dir, va tancar les inscripcions. L'al·licient principal de la prova és el paisatge que els seus organitzadors posen en valor i que, en certa manera, és el que dona nom a la cursa mateixa i és que al llarg del seu recorregut es trepitgen quatre termes municipals diferents. Mont-roig del Camp no és un municipi especialment muntanyós, però tot i això, el Club Esportiu L'Areny hi organitza una cursa de muntanya. La Quatre Termes ha tingut bona acollida dins aquest àmbit esportiu des de la seva primera edició i enguany, amb les inscripcions tancades des de fa uns dies, preveuen arribar a superar els 650 participants. Un dels motius per la bona acollida de la cursa és, precisament, el paisatge per on transcorre. Són dos, tres cims drets que són preciosos i, a més, acabant passant per l'ermita de la Mare de Déu de l'Arlot, que ja és el súmum del paisatge. Mm. Són tres indrets de muntanya que realment són molt macos de veure i, sobretot, enfilats allà dalt, es poden veure uns paisatges molt, molt macos de la plana. El nom de la cursa mateix també prové del paisatge. Un dels espais que acull el recorregut és la Muntanya Blanca, on hi ha el molló dels quatre termes. I, de fet, són quatre els termes municipals que trepitgen els participants. Per poder fer una cursa de muntanya, lògicament ens teníem que anar a apropar als termes dels municipis veïns. I, bueno, al final, fruit d'un consens de veure quin nom li donàvem a la cursa, es va optar per la Quatre Termes, doncs perquè la cursa passa pels termes de Mont-roig, de Pradip, Colldijou, Vilanova. La cursa, que tindrà lloc aquest proper diumenge 18 de febrer, té tres modalitats. La de caminada, que farà la sortida a 8:45 del matí, la cursa express de 15 km i amb tret de sortida a les 9, i el circuit clàssic de 26,5 km i amb sortida a 9:45 del matí. I d'una cursa a una altra, i és que arriba a Reus la primera cursa popular Grup Oliva Herois per l'Alzheimer. Aquesta competició solidària, que es disputarà el proper 22 d'abril, tindrà un recorregut de 5 km amb sortida i arribada a la plaça de la Llibertat. L'objectiu principal d'aquesta cursa és recaptar el màxim de fons possibles a ser destinats a l'Associació d'Alzheimer de Reus i el Baix Camp. Des de l'organització també s'habilitarà un dorsal zero per totes aquelles persones que no vagin a la cursa, però vulguin fer el seu donatiu solidari. Al voltant d'aquesta competició també hi haurà diverses activitats paral·leles, com un vermut electrònic, una masterclass de Zumba, espectacles per als més petits i sortejos. Poder col·laborar des de Reus Esport i Lleure doncs és molt gratificant, no? Hi haurà molta gent que aquell dia doncs serà molt solidari. Reus Esport i Lleure no pot ser menys, per tant, nosaltres farem servir totes les nostres xarxes i tot el que tinguem a l'abast perquè el dia 22 d'abril pugui haver la màxima participació possible. Aquesta sinergia d'aquestes activitats més enllà del running, juntament amb la causa del running, que és el que té més tirón potser, doncs que Reus, tant de bo que el dia 22 sigui una gran festa, que s'apunti moltíssima gent, és un dorsal solidari de 5 euros que dona dret al sorteig i a la degustació del vermut i els 10 euros de participació a la cursa amb samarreta, ginsac, 2x1 a PortAventura, un etcètera de detalls que tindran a la bossa del corredor. A Reus encara hi ha famílies que donen un segell diferenciador. Aquesta és una de les afirmacions del responsable de la sastreria Caral. L'establiment, fundat el 1908 i especialitzat en la sastreria a mida, ha estat regentat per tres generacions. Més de 100 anys d'història vestint la burgesia reusenca, un negoci que s'ha adaptat als nous temps amb l'obertura d'altres botigues desvinculades de la marca Caral. Va ser una vocació que va sortir en el meu avi i la seva mare era vídua, el va enviar a Barcelona a aprendre l'ofici. Quan va ser l'hora de decidir-se on establir-se, la seva mare li va dir que Reus era el millor lloc en l'època. Estava dedicada exclusivament a la sastreria a mida, després la va continuar el meu oncle Lluís i el meu pare Francesc,
i quan jo em vaig incorporar, doncs vaig començar com a sastre i després vaig anar evolucionant a diferents formats de distribució, no? Em vaig donar compte que per poder créixer era necessari obrir botigues que no portessin el nostre nom, no? Vam començar doncs amb unes botigues que es deien 2Q, que eren multimarques joves, que encara existeixen, aquí a Reus n'hi ha una. Després vam obrir les botigues Jack & Jones, de centres comercials, a centre ciutat. Després vam obrir una botiga que es deia Gistar, després Adolfo Domínguez, i actualment que pertanyi a la família, perquè al no continuar, doncs, tots aquests establiments lògicament s'han venut. A mi no em van donar opció. Jo quan vaig néixer, el meu avi ja va anar al Barzol de la meva mare, li va dir que em diria Francesc i que seria sastre. Per tant, no hi va haver tria. No, he estat feliç, sóc feliç, i he tingut moltes satisfaccions i m'ha permès viure amb confort i donar una formació elitista als fills. Pensi que per fer un vestit a mida exclusivament artesanalment hi ha 40 hores de feina de professionals que pràcticament ja no existeixen. Però afortunadament les coses han canviat, la tecnologia va entrar dintre el que és la sastreria, avui els vestits es tallen amb ratlls làser, els talers no tenen res a veure quan jo anava a Sabadell, que la gent havia d'anar amb les orelles tapades, són tallers d'última tecnologia. Hi havia una classe mitja alta, hi havia bastanta diferència entre la classe treballadora, eren gent que el vestir formava part de la seva cultura, formava part del seu DNI. Vam tenir la sort durant una època de tenir molts d'artistes com a clients, gent del món de la cultura, gent del món de la política, i t'adonaves que hi havia una gran inquietud en el vestir, no? Després va venir aquest boom econòmic on les marques, diguem-ne, es van imposar, no? El que sí que té Reus és que encara hi ha unes quantes famílies que donen un segell a la ciutat diferenciador, no? Amb aquest repàs històric, nosaltres acabem l'informatiu vespre d'avui i tornem demà a les 2 del migdia, i ja ho saben sempre que vulguin, a canalreus.cat i les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per la seva confiança i fins la propera. Repsol t'ofereix el temps. Dies tranquils i estables, sense gaires canvis a la vista respecte a la setmana passada. Demà dijous tindrem un dia similar al d'avui dimecres, és a dir, amb un cel mig ennuvolat i amb ullades de sol. Les temperatures tendiran a repuntar per pocs dies, però bàsicament pujaran entre 2 i 4 graus, tant les màximes com les mínimes. El vent bufarà en conjunt de component sud-oest amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.